Doncs la veritat és que anem de bòlit avui. Vanessa, on haig d'anar? A l'estudi 8 a gravar l'entrevista de les 9. Amb la Maria del Mar Diersen, que és la presidenta de la Societat Espanyola de Neurociència, perquè és la Setmana del Cervell. Setmana del Cervell? Aquesta setmana. Està bé, està bé. Haurem de posar-hi cervell i tenir un punt de memòria de les coses que farem avui. Això és que ens està esperant la nostra convidada, que avui ha vingut una mica abans perquè puguem parlar amb ella abans de l'entrevista, que és a les 9, com ja sabeu, i per tant parlarem del cervell i de tota aquesta setmana de celebracions. I a la primera hora del Catalunya Vespre, però el que farem és parlar de Santi Vidal, que s'incorpora al govern com a assessor, és un altre d'aquests assessors per la transició nacional, això és l'estudi 8, per tant aquí m'esperen. També parlarem d'una trobada o de relacions o reunions que hi ha amb el govern nord-americà per part de Catalunya pel que fa al procés de transició nacional també, però de tot això encara no se'n sap massa detalls, ho estan explicant ara a Washington, i el Banc de Madrid, que ha tancat i que crea unes inconveniències als seus clients, com ja sabreu, i també la banca privada d'Andorra, que només deixa treure 2.500 euros a la setmana als seus clients, i també genera problemes això en allà. Gairebé tothom que ha estat abordat per Catalunya Ràdio ha dit que traurà els diners després, tot això està creant molta confusió, i vaja, i me n'envaig aquí a l'estudi 8 perquè m'esperen. Setmana del Cervell, a la tercera hora del Catalunya Vespre. Fins ara, adeu!